millores urbanes. Herbers continua amb la renovació urbana a través del Pla Conviure de la Generalitat. Són diverses les obres que s'estan executant actualment en el municipi. A més de la renovació de les xarxes de clavegram i aigües i la millora del paviment, l'actuació en el carrer del Pla s'aprofitarà també per a instal·lar un punt de recàrrega per a vehicles elèctrics. Descobrim els ports. La Mancomunitat continua en el seu programa Descobreix els ports, que convida veïns i visitants a conèixer a fons el patrimoni i la història que guarden els nostres pobles. Aquest setembre s'han programat diverses visites temàtiques al voltant dels castells i palaus. Aquest cap de setmana el castell del Baró d'Herbers i els palaus dels segles d'or de Morella han estat els protagonistes de l'activitat. Campionat de Morra. La Ràpita ha acollit el Morramundo, un bon grapat de jugadors que de la nostra comarca, formant part de la selecció valenciana, han participat en aquest encontre internacional. 130 parelles van disputar un gran campionat al llarg de tot el cap de setmana i al final el guardó del Mundial se'n va anar a Niza. Cursa entre parets. Un vilafranquí, Javi Vives, per primer cop va guanyar la cursa de muntanya del seu poble, l'Entreparets. La degana de les curses a la nostra comarca va batre en esta edició rècord de participants. Més de 700 van prendre l'eixida. L'any que ve celebra aquesta prova el seu 25è aniversari. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 24 de setembre. Comencem. Herbers ha començat estos dies la renovació del carrer del Pla. Aquestes obres s'aprofitaran també per a instal·lar un punt de recàrrega per a vehicles elèctrics. Un dels accessos al nucli urbà d'Herbers es troba actualment en obres amb diferents actuacions que l'Ajuntament està duent a terme amb el Pla Conviure i que ja feia temps que estaven sol·licitades. Ara ha estat el moment de poder executar-les i s'aprofiten les millores a la part final del carrer del Pla per instal·lar també un punt de recàrrega per a vehicles elèctrics. Es tracta de dues obres que s'estan executant a la vegada. Això és una actuació del Pla Conviure. Aquí, en aquest tram de carrer, se faran dues actuacions. Estaven contemplades en actuacions que tenien demanades des del 2021 i bueno, pues, anem fent pues, actuacions periòdicament per anar executant tot el Pla de Conviure que ens va concedir en el seu dia. Això està contemplat pues, la millora d'aquesta part del carrer del Pla, perquè està en molt mal estat, hi havia molts de bons al tram i pues, ara el que s'ha fet pues, ha sigut llevar tot l'asfalt que hi havia vell i posar-ho tot en adoquí. També aprofitant que ja teníem llevat el carrer i teníem per poder fer sanges, s'ha aprofitat també per fer una altra actuació del Pla Conviure, que és la de punt de recàrrega del vehicle elèctric. I així han pogut soterrar tots els tubos i ja que no es comprengui res i no tindré que tornar a obrir el carrer d'aquí poc de temps. Des de l'Ajuntament d'Herbers s'han explicat els pressupostos amb els que es compta per aquestes dues actuacions incloses al Pla Conviure. Actualment ja es troben molt avançats els treballs de millora al carrer del Pla i s'espera també poder agilitzar al màxim la instal·lació del punt de recàrrega de vehicles. El que és el que el posa d'adoquins al carrer i la millora del carrer pues, està contemplat uns 40.000 euros i el punt de recàrrega del vehicle elèctric està contemplat en uns 12.000 euros. El punt de recàrrega es troba ubicat en aquesta zona d'entrada al municipi per diferents raons, tal i com s'apunta des de l'Ajuntament d'Herbers. I es té clar que és un bon lloc per tal d'albergar aquest nou servei amb el que es comptarà molt pront al municipi. Serà per dos vehicles i anirà aquí pues, a l'entrada del poble i creiem que serà el punt que primer vam tindre que pactar en la companyia de la llum perquè no perguérem molta potència a través dels metres de cable.
era la part més pròxima que tenim al transformador i era dels pocs punts on podíem instal·lar el punt de recàrrega. I bueno, pues també vam decidir posar-la aquí perquè pues és un punt d'accés al poble i creiem que està ben situat i ben ubicat. L'Ajuntament d'Herbers aposta per instal·lar aquest punt de recàrrega que pot ser aprofitat per visitants o per la pròpia gent del municipi que en un futur puga comptar amb vehicles elèctrics. Al menos no sabem la demanda que hi haurà, però sí que, pues, per lo menos, de tindre el servei que estigui disponible i si a algú li fa falta o porta tant gent que podem residir aquí al poble i ara ja se vol establir en el vehicle elèctric o gent que vingui de segona residència o gent que ve de pas, pues, per lo menos ja sap que aquí hi haurà, quan estiguin totes les obres acabades, pues, hi haurà un punt per poder recarregar el seu vehicle. Herbers treballa intensament amb aquestes dues actuacions del Pla Conviure per millorar un dels seus carrers principals i més cèntrics al nucli urbà, a més d'adaptar-se a les noves exigències amb la instal·lació del punt de recàrrega bàsic per als propietaris de vehicles elèctrics. Aromes de Morella ha estat reconeguda pel Fòrum Retail Futur per la seva innovació i digitalització en el sector. Aromes de Morella ha sigut una de les úniques dues empreses castellonenques destacades com a e-líders per la seva diferenciació en l'estratègia en el context digital. Eva Sariñena, gerent d'Aromes de Morella, recollia el guardó en la cerimònia que el passat dia de 9 tenia lloc a la Caixa Fòrum. Per a l'empresa de sabons, olis i aromes naturals, nascuda en 2003, la contínua adaptació i l'aprenentatge han sigut apostes fortes en el model de negoci i un exemple d'això és la seva participació en el programa Smart Retail i Accelerator 2024 oferit en el marc del Retail Futur pel seu reconeixement com a e-líder i pel qual es pretén assessorar xicotets comerços en el sector de la intel·ligència artificial generativa que els servirà per a potenciar els seus negocis. Yo te ayudo, hicimos dos composiciones y con eso nació Aromes de Morella. La Mancomunitat continua amb el seu programa per a donar a conèixer els atractius de la nostra comarca. Aquest cap de setmana el Castell d'Herbers i els Segles d'Or de Morella han estat motiu de visites guiades. En el marc del programa Descobreix els ports, la Mancomunitat Comarcal ha organitzat aquesta tardor una sèrie de visites temàtiques que este cap de setmana s'han fixat en l'arquitectura dels Segles d'Or de Morella. La guia local, Rebeca Pérez, ha estat l'encarregada de guiar els veïns i visitants que s'han interessat en esta proposta. Els ha guiat per els diferents carrers de la localitat on les marques de l'esplendor dels segles XV i XVI a Morella han deixat grans casones i moltes històries. Aquests palaus que es van construir en aquests segles, d'aquest comerç de la llana tan ric que tenia Morella, no, que s'arriba no només Morella, aquesta comarca que s'arriba inclús a comerciar en el sud d'Itàlia, no, pues, aquesta riquesa no, que sobretot se va fer en aquest comerç de la llana, aquest punt tan important no, que va ser Morella entre tres antirregnes, com eren el de València, el d'Aragó i el de Catalunya, no, com a eixida natural d'Aragó cap a la costa, tot aquest comerç fa que Morella pues, tingui tota aquesta importància. L'enclavament geogràfic de Morella ha estat clau en el transcurs dels segles i els fets històrics. Ciutat de passada, encreuament de camins entre la Vall de l'Ebre i el Mediterrani, enllaçant Catalunya, Aragó i València, Morella ha estat testimoni d'importants episodis per totes les civilitzacions que s'hi han habitat. La seva importància estratègica és palesa en l'edat mitjana, però també el poder econòmic que li ve sobretot del comerç de la llana. Morella va ser punt important, no, també estratègic militar en les muralles del castell, no, entre tres antirregnes, no, pues va ser que sigui un punt estratègic militar important, però aquest comerç de la llana és el que va fer que s'enriquís sobretot, no? Era trànsit natural, com comentava, eixida natural des d'Aragó, i aquest comerç de la llana, de l'ovella no se les utilitza de la llana, tot aquest formatge, tot el que se traia dels animals, pues, va fer que aquests palaus tingueren Morella i aquesta riquesa en aquestes famílies nobles tan pudients. No? El passeig en va eixir de la placeta de Sant Miquel i en aquesta ocasió va deixar el carrer principal per a poder comentar alguns dels palaus i casoners que en recorden el poder d'algunes famílies morellanes d'aquell temps, encara que la primera de les parades va ser la façana de baix de l'edifici de l'Ajuntament. La casa dels Turita, la casa Cofradia, encara que sigui un poc després, la casa del Siurana, el Cardenal Ram, casa Piqueu, el palau del Marquès de Cruïlles. Un passeig per l'arquitectura d'aquestes grans cases pairals que conserva Morella.
veurem l'Ajuntament, no? Un palau gòtic del segle XV, Casa Siurana, no? Una de les famílies nobles morellanes més importants, la família de la Figuera, que és l'actual restaurant Casa Roque, també veurem el Cardenal Ram, no? Que era el palau de la família Sunyer, la casa d'Agustina Zurita, no? Pues eixos palaus, el del Marquès de Cruïlles, la zona de la casa de Piqué, no? Eixos dos palaus que hi ha al costat de la casa Piqué. No? Pues un poquet serà, nos menejarem per els palaus, no? I també veurem la cofradia, eh? Que sigui un poquet del segle XVII. El passeig també va donar peu a recordar alguns fets en d'eixe temps que mostraven la importància geopolítica d'aquesta menudeta ciutat en aquella època. Hi ha dos fets històrics molt importants que ocorren a Morella, no? Com és el triar els representants valencians que van al compromís de Casp, no? El 1412 per a triar el nou rei del regne de València, que va ser Ferran d'Antequera, i també el que coneixem nosaltres, no, la creu que tenim a l'Ajuntament, la creu de les tres tes coronaes, no, i aquest fet històric tan important que s'ha reunit a Morella un rei, un papa i un sant, no, per intentar convèncer al papa Luna de capdique del seu papa de Peníscola. Ui, perdó, del seu papa d'Avinyó, no, i que acabe retirat a Peníscola. Aquesta ruta temàtica completava la que pel matí s'havia dut a terme a Herbers visitant el castell del Baró. I a la comarca del Montsià, concretament a la Ràpita, s'ha disputat aquest cap de setmana la 20a edició del Morramundo, el campionat mundial de morra on més de 20 regions del món han estat presents, entre elles la comunitat valenciana. En total han participat 130 parelles. La Ràpita es convertia el passat cap de setmana en la capital mundial de la morra amb una nova edició del Morramundo, epicentre d'aquest joc tradicional de taverna que es juga des de fa més de 2.000 anys a la Mediterrània, Xina, illes del Pacífic, nord d'Àfrica o als Estats Units, i del que es té referència i origen a Tebas, Egipte, des de l'any 700 abans de Crist. La Ràpita ha reunit al voltant de la morra a 20 regions del món com Aragó, País Valencià, Catalunya i també de països com Croàcia, França, Eslovènia, Itàlia i Tunísia, entre d'altres. La morra, un joc tan vell i tan viu a la vegada, d'antic ja era de molt de prestigi a nivell social i cultural, i ha estat tota una herència de cultures transmesa de generació en generació, no només jugada per borratxos i pirates, sinó que era d'ús corrent entre bandolers, carreters, portuaris, pescadors, comerciants, mariners o pastors, tal i com va dignificar el polític i filòsof Cicerón amb el seu Dignus es quicum in tenebris mices, és a dir, és persona molt digna aquella amb la que pots jugar a la morra en l'oscuritat. I és que el Morramundo a la Ràpita comptava amb 130 parelles inscrites per tal de jugar a la morra. Tres parelles de la zona dels Ports, al Maestrat i Maestrazgo, es van classificar entre les 64 millors. Van ser les formades per Bruno i Santi de Benassal, Maset de Cinc Torres i José Derbés, i també Jesús de Benassal i Lluís de la Iglesuela. De fet, aquesta darrera parella, Jesús i Lluís, van aconseguir classificar-se entre les 32 millors parelles del Morramundo. Aquesta competició, celebrada a la Ràpita, Tarragona, durant els dies 20, 21 i 22 de setembre, va ser guanyada per una parella procedent de Niça, a França, sent subcampions, un equip integrat per dos jugadors de la pròpia Ràpita. Ha estat aquesta la 20a edició del Morramundo, que ja escalfa motors per a la del proper any, que tindrà lloc a Ístria, Eslovènia, en 2025. A més, per l'any 2027, aquesta important competició mundial de morra arribarà per primera vegada en la història a la comarca dels Ports, ja que el municipi de Cinc Torres serà l'encarregat d'organitzar el Morramundo. La cursa entre parets de Vilafranca continua creixent. Aquest cap de setmana arribava a la seva 15a edició i ho feia amb rècord de participació. Més de 700 corredors van prendre part d'aquesta popular prova de 25 km amb 933 metres de desnivell positiu i la 7a parada de la Lliga de Curses per Muntanya de Castelló Nord.
La 15a edició de la cursa entre parells de Vilafranca i 24a edició de la marxa a peu al municipi va superar tots els registres previstos per l'organització respecte al nombre de participants. Entre la prova competitiva de 25 km i la cursa dels joves i no competitiva de 14 km van ser al voltant de 725 els que es van inscriure i participar, 200 més que en l'edició del 2023. Un fet que va suposar un treball extra per als més de 50 voluntaris amb els que va comptar l'organització per tal de poder ajudar en els avituallaments, repartiment de dorsals, muntatge de la línia d'eixida i de meta a la plaça d'en Blasc o en moltes altres qüestions. Un treball fonamental per al bon funcionament d'una prova atlètica com aquesta, que és la més important que celebra Vilafranca durant tot l'any. La cursa entre parells ja forma part de la Lliga de Curses de Muntanya Castelló Nord i està la cursa final de la Lliga en moltes, moltes edicions. Des de la incorporació de la prova dels Tres Cims de Vilafamés és en aquesta localitat on finalitza la Lliga. Una competició quasi resolta ja en categoria femenina amb les dues primeres posicions assegurades per a Carla Pitarch i la vilafranquina Alba Loras. En categoria masculina encara s'hauran de decidir moltes coses en la prova de Vilafamés. Per primera vegada en les 24 edicions de les curses de muntanya de Vilafranca, 15 amb la denominació d'entre parets, un vilafranquí es va proclamar com a campió de la prova en categoria masculina. Va ser Javier Vives Barrela, que ha comptat amb aquest privilegi guanyant l'entre parells 2024 en un temps de 1 hora, 50 minuts i 59 segons, quedant-se a 5 minuts del rècord. Segon classificat va ser Cristóbal Adell d'Albocàsser, un habitual en la cursa de Vilafranca, i en tercera posició entrava a la meta Esteban Herrero de Valdelinares. En categoria femenina, la vencedora de la cursa entre parets va ser Carla Pitarch, amb un temps de 2 hores, 12 minuts i 42 segons. En segona posició va entrar a la meta Anna Martínez, amb 2 hores, 18 minuts i 25 segons. I tercera classificada, Alba Loras Montfort de Vilafranca, amb un temps de 2 hores, 23 minuts i 19 segons, millorant el seu propi registre personal a la cursa. Èxit de la cursa entre parells de Vilafranca en esta 15a edició, en la qual s'ha batut a tots els pronòstics de participació. Ara l'organització ja es posa a treballar per a l'edició de l'any que ve d'esta corredora prova de Vilafranca, que agrada molt als participants pels paisatges que travessa pel terme municipal vilafranquí. I és que al 2025 es compliran 25 anys de la celebració de la primera cursa de muntanya Vilafranca i per a la que ben segur es preparen moltes sorpreses per a corredors i corredores. Repassem a continuació els resultats de la tercera jornada en la Lliga de Segona i Tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana amb el nostre company Víctor Tena. Hola, Víctor. Entrem en el temps de l'esport per repassar els partits de futbol del passat cap de setmana. Vam tindre els tres resultats possibles. El Vilafranca va guanyar, el Morella va empatar i el Cintorà va perdre en esta jornada. La Segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, Vilafamés 1, Morella 1. El Vilafamés i el Morella se repartien els punts el divendres per la nit al camp de l'Estepar en un encontre que començava de forma fulgurant per al Morella, amb un golàs de Ferran al minut 2 de partit i que significava el 0-1. Domini Morella amb situacions de perill per les dues bandes, mostrant-se l'equip visitant com a bastant superior en la primera part del partit. Van fer mèrits des de Roberto Peiró per a marcar més gols i arribar al descans amb un marcador molt més ample. El 0-1 al descans es va quedar curt pel que es va veure al terreny de joc. A la segona part, el Morella buscava el segon gol que li donara tranquil·litat i el Vilafamés, poc a poc, va anar creixent en el partit. Un gol del Morella que no arribava malgrat les ocasions generades i un Vilafamés que anava fent recular el Morella en busca d'un empat que aconseguiria el minut 88. Amb l'empat a 1, el Vilafamés va apretar per tal d'aconseguir la victòria i va estar a punt de fer-ho en el temps afegit. Finalment, empata un gol que deixa els dos equips amb 4 punts a la classificació de la Segona Federació Valenciana. Salsadella 0, Vilafranca 1. El Vilafranca sumava la seva segona victòria consecutiva imposant-se al camp de les Viles de la Salsadella. Un partit amb una primera part en la que el Vilafranca va superar a un conjunt local que defensava molt amunt, fet que el Vilafranca aprofitava per crear diverses ocasions clares de gol. Una d'elles al minut 24 i després d'una gran combinació era aprofitada per Edo per a marcar el 0-1. El Vilafranca comptava amb bones ocasions per ampliar el marcador i el Salsadella, sobretot a baló parat, intentava empatar el partit. A la segona part, el joc es va equilibrar molt més i en el tram comprès entre els minuts 70 i 85,
el Salsadella contaba amb 3 o 4 bones ocasions de gol fallades pels seus davanters o parades pel porter Efren. Els darrers instants, amb el 0-1, Miguel estavellava un baló al pal de la porteria del Salsadella i els locals ho intentarien fins al final. El Vilafranca resistia a l'empenta local i sumava els 3 punts amb el 0-1 marcat per Edo. I Cintorrau un bel lloc 5. Es tornava a repetir la història al pla de Mitjull de Cintorres i després de collar una bona primera part l'equip local acabaria novament golejat, en aquesta ocasió contra el Benlloc. Els de Cintorres aconseguirien marcar el seu primer gol a la temporada al minut 38 per mediació de Nico, que posava l'1-0 al marcador. Encara que el Benlloc va reaccionar amb celeritat i empatava al minut 42. Abans del descans, el Cintorrà comptaria amb un penal a favor que no va poder transformar en gol, arribant-se amb l'1-1 al descans. Al tram inicial de la segona part, els dos conjunts van continuar buscant el marc contrari per intentar posar-se per davant al marcador, però va ser el Benlloc el que al minut 68 marcava l'1-2. Un gol que va fer molt de mal al Cintorrà, que es va vindre totalment avall. El Benlloc al minut 70 marcava l'1-3, al 73 l'1-4 i finalment a les acaballes del partit marcaria el Benlloc l'1-5 definitiu. Este és el repàs de la jornada, victòria, empat i derrota per als equips de la comarca dels Ports. Pel que fa al temps, dimarts amb intervals nuvolosos amb probabilitat de ruixats, temperatures mínimes sense canvis i màximes amb lleuger ascens. Ampliem la informació en l'espai del temps. Nosaltres ho deixem així per avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través del Sport Radio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut. Dimarts, amb núvols i sol a la comarca dels Ports i manteniment de les temperatures màximes amb mínimes en ascens. Vents fluixos o moderats de diferents direccions. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha enregistrat a Vilafranca amb 8,7 graus. La màxima es marcava a Vallibona amb 23,9. Ahir encara van arribar a produir-se algunes precipitacions amb 4,6 litres per metre quadrat a Olocau o 3 litres a Forcall com a reculls més destacats. Per dimecres s'espera una jornada més ennuvolada a la comarca amb màximes en ascens i mínimes sense canvis. Dijous s'espera amb núvols i sol amb pujada de les temperatures màximes. Vents fluixos o moderats de ponent.